La vicepresidenta i portaveu del Consell, Mònica Oltra, ha indicat que la campanya d'enguany amb motiu del Dia Internacional de la Dona, que se celebra el 8 de març, vol ser un modest homenatge a totes les dones perquè dia a dia les dones sostenim el món, sostenim el que realment és necessari per a la vida. La vicepresidenta, que ha comparegut en roda de premsa posterior a la reunió setmanal del govern valencià, ha insistit que, amb esta pandèmia, es visibilitza encara més el treball que majoritàriament realitzen les dones, que és imprescindible i no es pot parar. Este cartell és de 1943. Este cartell se dissenya en 1943 quan els homes se van a la Segona Guerra Mundial i a les dones els diuen que s'incorporen a les fàbriques que els homes estaven deixant. I este era un cartell per a encoratjar i per a empoderar a les dones i dir-les nosaltres ho podem fer. De fet, allò va ser la tornada dels homes i la negativa a les dones a tornar a les seues cases és també part del moviment feminista en la història. I en aquest cartell és el que està inspirat el de les imprescindibles, val? Que en aquest gest de nosaltres podem fer-ho, we can do it, diguem, fa una inspiració en aquest empoderament per a posar en valor els treballs essencials i imprescindibles que les dones estem realitzant en aquests temps de pandèmia i que s'han revelat com allò imprescindible i allò que sosté el món. Hi ha altres coses amb molt més valor i molt millor remunerats, ens hem d'anar a compte que érem prescindibles. No? Oltra ha anunciat que el 8 de març s'obrirà el primer període de participació de la futura Llei Valenciana d'Igualtat i que aspira que siga una llei ambiciosa, transformadora i eficaç.